experiències, lògicament, es està constantment reconduint. A mi sempre m'agrada dir que on s'han d'equivocar els alumnes és a l'àmbit educatiu, perquè és allà on aprenen i si s'equivoquen no passa res. És d'aquí on se trau, diguéssim, la correcta actitud i, per tant, crec que sí. Aquesta experiència es dona un bagatge que després la podran aplicar el dia de demà en el seu dia a dia com a adults i com ja persones, diguéssim, actives per a la societat actual. Això forma part del que en diem l'educació integral de l'alumnat, no? És a dir, posar en pràctica allò que a les aules s'intenta fomentar, però portar-ho a la vida diària, no? A la vida real, que no és altra que conviure en el medi natural, intercanviar experiències amb els companys d'altres centres i socialitzar, que és de lo que es tracta en este món tan complex el que tenim. Doncs bé, crec que el més important és conviure amb la resta de companys amb el denominador comú que és la pràctica de l'activitat física, perquè més enllà d'aquesta pràctica hi ha una sèrie de valors, el companyonisme, el respecte, que són importants també treballar-los al dia a dia de l'educació de l'alumnat. Dins de l'assignatura d'Educació Física tractem molts d'esports i jocs preesportius i més encarat cap al dia d'avui, el dia que ens trobem per a fer esport tots junts en altres escoles. Ho encarem com que és un dia molt divertit per a poder fer esport en les altres escoles i això. I bé, quan s'atança el dia d'avui, ja practiquem més els esports, diguéssim, surt el mate, l'acrosport lo mencionem, tot i que alguns esports ho fem més a tercer i quart d'ESO, ja encarem més tipus l'Ultimate, lo vam explicar, que en teoria no es fa, però com que el dia d'avui lo practicaran, ja ho hem explicat. I bé, és una mica tot això. Nosaltres, al col·le nostre, el més important, ja us ho diem, que no per guanyar no tenen cap premi, no tenen cap trofeu al dia a dia, a les sessions, i menys avui. Els hem venut com que és una oportunitat per a conèixer nova gent, per a disfrutar d'un dia de tot un matí d'esport, de fer exercici, activitat física, i això, posem el foc d'atenció en que és una oportunitat per a cooperar, que no anem a competir, no anem a guanyar l'altre col·le, això, que molts tenen aquesta imatge, molts d'infants, però el més important és gaudir, xalar del dia d'avui. Això és un aspecte molt important dels que més treballem des de l'assignatura d'Educació Física a l'Institut, la cohesió del grup, una miqueta l'esforç, una mica el respecte pels companys, insistim molt en el tema del joc net, el fair play, vull dir, l'educació física i l'activitat física és ideal per treballar tots aquests valors. És el que et reflexa, veus les competicions a televisió i l'important és la victòria, l'important és aviam qui és el guanyador i, evidentment, costa una miqueta més pensar en l'esforç col·lectiu, en la cohesió del grup, però, a poc a poc ho intentem entre tots, però sí que és cert que es nota una miqueta que aquests valors es van una miqueta perdent. És feina de tota la societat, no només nostra, de treballar-ho. L'activitat que fem avui és una activitat que potencia el que és les activitats vivencials, és a dir, són activitats fetes per als alumnes i per als alumnes. Jo penso que és la mostra, diguéssim, de generositat més gran que tenim al centre. Al final és la part diguéssim, de col·laborar amb ells, de fer activitats que tinguen un sentit. Els mateixos alumnes que són més grans, que s'estan preparant per a ser monitors, estan fent ja pràctiques en els seus companys i els seus companys es veuen a ells com a referents. Allò és una activitat, diguéssim, d'aprenentatge entre iguals i que fa una identitat molt forta també com a centre i com a ciutat, perquè estem en un entorn que és meravellós i l'hem de conservar. En aquestes edats jo penso que l'amistat és un gran valor, ja us digué, la generositat i l'esport i també la salut. Penso que són aquests valors fonamentals per a ells.
fomentar el companyerisme i la cooperació entre els companys i la relació que tenen en els altres instituts de la comarca del Montsià. Esports cooperatius, que són esports en grup, també esports individual, valorar l'activitat física relacionada amb la salut, treballem molt i a part nosaltres som un centre que participem en cap de setmana al Pla Català de l'Esport a l'escola. Home, jo crec que sobretot l'amistat i les relacions que es poden fer entre els diferents, en aquest cas alumnes d'instituts, i que és un dia on se valora molt el que és l'esport i tindre una vida entre cometes sana, i a partir d'aquí intentar que això vagi seguint, que els instituts que ara aquest any no han pogut estar, que l'any que ve se puguen animar i formar part del Pla Català, i d'esta manera intentar que això no es pergui. Bueno, al final intentem portar als alumnes, o en aquest cas el meu, que traguem bona nota al que és en educació física, tinguem bon comportament, perquè al final és el que busquem. I el que sí que crec és que a nivell d'instituts potser ens falta una miqueta més d'implicació perquè això tire avant. Sé que costa també ara molt fer activitats per la tarda, extraescolars, perquè al final els alumnes, si no tenen anglès, tenen altres coses, o tenen futbol, i costa molt fomentar el que és les activitats extraescolars, i més en instituts que no fem tardes, perquè a vegades si féssim tardes potser ja es poden quedar. Però penso que Miquel ja fa anys que està també al Consell i està fent una bona feina perquè això no es pergui i poguéssim any rere any anar tirant endavant. Nosaltres la implicació és a dos nivells. Primer tenim els alumnes del cicle superior, que ells són els que estaran a les diferents estacions dinamitzant les activitats. Llavors, en un dels mòduls que entra dins del currículum, nosaltres organitzem les diferents activitats i ara aniran passant els alumnes per grups i estaran dinamitzant. I l'altra implicació és en els alumnes del cicle mig, de guia, que fan d'acompanyants per grupets de 10, van acompanyant als alumnes dels diferents poblacions a cada una de les estacions. Per a ells és molt important. Sí que és veritat que també a nivell també tenen les pràctiques a les empreses que també els apropa el que és la realitat, però és un moment de ficar-se en situació real, de portar grupets i dinamitzar grupets de 10-20 alumnes, que serà el que després realment se trobaran a la vida real. I ens serveix a nosaltres també per veure una mica com se desenvolupen i a ells per veure que no és el mateix dinamitzar activitats entre ells o a l'aula que dinamitzar activitats en alumnes. Estem a punt de començar la 13a diada poliesportiva dels centres educatius del Montsià i com a Ajuntament per a nosaltres és un plaer poder acollir aquesta activitat de col·laboració entre el Consell Català de l'Esport, entre el Consell Esportiu del Montsià, entre esports de l'Ajuntament d'Amposta i tots els centres educatius. Això és un acte que es fa de forma coordinada, tant en educació com en esports com en els municipis, i per tant crec que és important. Per què és important tirar endavant aquestes jornades esportives? Perquè al final el que pretenem en xiquets i xiquetes de secundària, de primer d'ESO, dels centres educatius, és fomentar els hàbits saludables. I penso que no hi ha cap hàbit segurament més saludable que és la pràctica de l'esport. I si ho fem de forma conjunta, sempre és molt millor. Fa goig veure avui en aquests 300 xiquets i xiquetes que venen d'arreu de la comarca del Montsià, a la capital. A més, si m'ho permeteu, una ciutat que si alguna cosa despuntem és en instal·lacions esportives, puguem treballar el foment de l'esport. Ens trobem aquí per celebrar aquesta diada poliesportiva a la comarca del Montsià. Hi ha gairebé 300 alumnes de 6 centres educatius i 4 municipis, Ulldecona, Alcanar, La Ràpita i Amposta, que venen aquí a practicar diferents esports, 5 esports i diverses activitats diferents que fem en 12 estacions esportives.
Es fan rotacions de 25 minuts i tots els alumnes van acompanyats d'uns monitors que han vingut del centre de l'Institut de Tecnificació i de l'Escola del Montsià, que venen a acompanyar aquests alumnes de primer d'ESO. Doncs la idea, a part que s'ho passiguen molt bé el dia d'avui, també és que gaudeixin, que practiquen diferents esports i si n'hi ha algun que els agrada, l'incorporin en el seu dia a dia, perquè l'esport incorporat com un hàbit saludable dona molt de benestar físic, però no només físic, sinó també mental i social. Des del Departament d'Esports agrair a tots els col·laboradors, a tots els voluntaris, aquest dia que venim a que els alumnes practiquen l'esport i l'incorporen així al seu dia a dia. Un any més estem aquí al Parc dels Xiribecs, amb tots els alumnes de primer de l'ESO. Aquesta jornada d'avui s'organitza des de fa molts d'anys. Aquest any s'ha ficat nova el servei d'ambulància, que fins ara no estava, i no és perquè se tinguin que fer cap mal de res, però si se fan un esgarrany o qualsevol cosa ja no tenen que desplaçar-se al CAP, tenen aquí l'ambulància. Dir-vos que els xiquets i les xiquetes estan tots assegurats, han fet un seguro per al dia d'avui i poca cosa més, que esperem que disfrutin molt, que s'ho passin superbé, que disfruten de tot l'esport que tenim aquí a la comarca, que és molt, i res més, i que el temps ens acompanyi, això sí. M'agradaria focalitzar el meu parlament en els docents, en els vostres mestres, professors, que avui fan possible que estigueu aquí. Això és una activitat que s'afegeix a tota la seva feina, ho fan perquè volen. Ja penseu que hi ha centres que avui podrien estar aquí i no estan, i si avui teniu aquesta oportunitat és perquè ells posen del seu temps, de les seues ganes, del seu esforç, i us puc ben assegurar que només és per un motiu, i és per vosaltres. Antes de que vinguin els xiquets, venim una hora antes, ens ho expliquen què hem de fer i el que hem de fer, ens donen un paper de què hem de fer durant el dia. Acompanyar els nois a fer les activitats i protegir-los que no els hi passi res durant les activitats. La persona que ha organitzat aquesta activitat ens ha explicat com funcionava i el que teníem que fer. Llavors, cada vegada que fem canvis, primer uns entren, després descansen, després tornen a entrar, després descansen. I així fins que féssim la mitja hora. Els que havíem set triats ens van organitzar en grups i quan hem arribat aquí ens hem mesclat aquí en els d'aquí, crec. Sí, els del Canal i els d'aquí d'Amposta. Este joc consisteix en... Hi ha 6 bitlles i tens 3 birlots. I en aquests 3 birlots has de tombar les birles i has de procurar que només n'hi quede una. Si n'hi queda una llau de plantada, és un 10. Ens han dit que teníem que tombar les bitlles en els bitllons i
birlots, i pues, fer això. M'ha agradat bastant. Sí, a mi molt. Sí, a mi també. Pues que és un 3 en ratlla, però en persones. Ens han explicat que també tenim que partir en 5, un grup de 5 i 5, i cada un tindria un peto. Pues quan féssim el peto tindríem que fer un 3 en ratlla. I al final, després, hem d'anar posant cada peto al 3 en ratlla, fins a arribar a fer 3 en ratlla. Ens han reunit tots i cada monitor ens ha anat explicant el que havíem de fer. Sí, està bé ens entretenim més. I ja està bé fer un dia així de festa i no fer classe. M'ho han preparat per classes, m'ho han fet grups, han fet equips xics, xiques, jo he tingut que anar a les xiques perquè són 8, i els monitors han sigut molt amables i molt divertits. Ens han organitzat per classes, igual que ho ha dit el meu company, i ens ho han organitzat en diferents jocs, en diferents estacions. Sí, m'ha agradat.
Vamos, canvis. Però per començar fem una petita presentació i me dieu el vostre nom i quants anys teniu, perquè entenc que vosaltres veniu de les Monges i vosaltres d'Alcanar, no? De Sol de Riu. El primer joc serà el joc dels veïns, sí? Vale. Sempre hi ha una persona al mig. I la persona al mig té que preguntar a algú de la Rotllana si li agrada als seus veïns. Per exemple, t'agraden els teus veïns? No, sempre tens que dir que no. Ara tens que triar. Qui t'agradaria? Dos noms. Vosaltres vos teniu que intercanviar el puesto. O sigui, vos aixequeu i teniu que buscar el puesto. I jo, el que estic al mig, també tinc que buscar un puesto. Llavors sempre quedarà un fora. Jo li preguntaré, t'agraden els teus veïns? Vale, que siguin ells dos, tria persona ràpid. Dos persones. Vale? Pues aixequeu i els teus veïns tenen que intercanviar el puesto. I jo me col·loco aquí. Veus? Llavors ella se queda sense puesto i té que tornar a preguntar si li agrada als seus veïns a algú de la Rotllana. I així successivament. Com vos pregunten si vos agraden els vostres veïns, heu de dir que no, sí, i ja ràpid dos noms. Sí? Així ho fem més dinàmic i més ràpid. I no diguéssim tot el rato, sí? A companys que ja sabem el seu nom, és a dir, senyalem a l'altre institut, sí? I no estéssim tot el rato dient als nostres amics. Estos xiquets estan jugant ara a l'Ultimate, que era un joc que és paregut al rugby, que han de fer passes fins a arribar a l'àrea contrària i si a l'àrea contrària arriba un passe i un company l'agarra, sumen punt. Vale, ara el que estan fent, ara mateix acaben d'aixecar, vale? I bueno, ara ha caigut en terra, en este cas que l'equip contrari, i el que estan intentant és fer punt i dins de la zona de joc, que són estos 4 conos grans que han preparat. Així estan fent el pas l'equip taronja, estan fent pas l'equip taronja, i el recepcionista no pot agarrar el frisbee o li cau, llavors haurien d'agarrar l'equip sense pet del frisbee i començar a jugar des d'on ha caigut el frisbee. I ara estan intentant sortir de l'àrea i intentar arribar a l'altra àrea. L'únic que els ha caigut i tornarà a començar l'equip taronja a tindre el frisbee. I així cada vegada. Els costa molt perquè no han jugat mai quasi en el frisbee, no saben tirar-la plana, però cada vegada que van jugant, cada vegada ho fan millor. Ara ha estat tirat la pilota a l'equip taronja, la passa a l'altre company, torna a fer una paret i han intentat així arribar fins a la següent àrea. Veiem que estan fent passes, no els ho cau, i els ha caigut i s'ha quedat l'equip gris. La composició dels equips, no, han fet, ens venen dos grups de diferents instituts i fem un institut i un institut. No, perquè així ja es coneixen i si ho mescléssim, doncs coneixerien tant, no tindrien tanta confiança i d'aquesta manera ja tindrem més confiança i juguem millor. Nosaltres el que fem acrosport, que se tracta de figures humanes, i primer fem una activitat de se queden estàtues i llavors se queden parats i nosaltres diem en parelles, farem una estàtua en parelles, de 3, de 4, llavors nosaltres passem a la segona activitat que és nosaltres tenim uns fulls i són figures d'un abecedari, per exemple, hem de fer la figura A, la B i la C, o fem figures humanes que ja donem nosaltres que són més difícils. Hem de fer una figura de 5 fent una piràmide, que fan una piràmide. I així, qui faci més figures, més punts, i qui té més punts guanya l'equip que guanya. Primer han anat arribant els grups i primer hem preguntat si sabíem el que era l'acrosport, quasi ningú ho sabia i hem explicat el que era, que consisteix en fer figures humanes entre tots i res més. Hem anat explicant les activitats. Estan explicant la segona activitat, que és la que és més enfocada a l'acrosport, i faran grups de 4 o de 5 i passarem a donar fulls. Ara el que està fent el nostre company és està distribuint els grups per a després donar els fulls de les figures. Intentem barrejar els col·legis per a que puguin socialitzar en els altres col·legis, sobretot, però ara està donant els fulls, com he dit, i faran les figures tipus abecedari
o les figures més difícils que piràmides, figures d'agrosport. Este és el full de l'abecedari i hem d'intentar fer les lletres, però tenim en la que és més gran, ¿vale? I anem passant i anem ensenyant als xics que han de fer unes figures. Ara anirem a un grup i a veure què podem fer. No, diu que sí. La mirem bé, xics? Avant. Intentem fer el millor possible. Sí? Està bé, això. No, el medio. Molt bé! Ja està? Pues bàsicament ens han ficat en grups de diverses escoles per a poder relacionar-nos més i socialitzar més amb la gent. Aquesta activitat consistia en estar en grup i fer aquest tipus d'activitats que és com a fer figures en més persones. Sí, ho hem trobat molt divertit perquè al final estàs en gent i pots socialitzar i pots estar en molta gent. Per a escollir-nos per a vindre aquí, a nosaltres ens han agafat els que tenien millor nota i quan hem arribat aquí al matí ens han posat per classes, l'A, el B, el C, i ens han agafat a l'E i ens han ficat en els monitores. El joc tracta de golpejar la pilota i intentar marcar sense tocar-la dues vegades la mateixa persona ni agafar-la en les dues mans, és a dir, parar-la. El porter la pot agafar i la pot tocar en qualsevol part del cos, però els altres jugadors, si la toquen en el tronc superior, el tronc inferior, és a dir, les cames o els peus, és falta i se saca del costat. La pilota, en teoria, no pot anar rodant per en terra, ha d'estar tot el rato a l'aire, i ara ha sigut fora i sacarà l'equip taronja de córner. No, l'equip groc. Estan intentant que la pilota entre a la porteria, però com ara ha tocat en els peus, és falta. Ara saquen del costat, però l'equip contrari la bloqueja i ara és falta perquè l'ha tocat dues vegades. Ah, no, és penalti. És com un penalti de futbol, sacant de fora l'àrea i l'has de golpejar directament sense que toquen terra. Ara saque de porteria i com no hi ha ningú que l'ajudi a l'equip taronja, l'ha agafat el groc i com no la pot tocar dues vegades ha sortit fora la pilota i és fora per als altres. Ara és fora i és saque de porteria, però bloqueja l'equip blau. Estan intentant que la pilota entri a la porteria i és córner i saca l'equip blau, però no aconsegueix entrar dins l'àrea i l'equip sense peto se posa a la porteria dels altres, però no aconsegueixen. L'equip sense peto se posa de cara a la porteria contrària, però finalment és atrapat pel blau. Vale, va, haurem
hem de fer jocs cooperatius, és a dir, són jocs que no podem fer un sol, sinó que necessitem l'ajuda de tots. Haurem d'anar i transportar les diferents pilotes que us aniré donant d'un cono a l'altre sense que la pilota caigui en terra. Hem de tocar tots les cordes i no podem tocar la pilota en cap part del cos, sí? Anirem fent diferents nivells, anirem canviant de pilota, cada vegada més petita. Si ho aconseguiu ràpid, us faré en pota coixa. Vinga, arribo, ja ho tinc. Molt bé, vinga, ara només en una corda. Los 5, però només en una corda. Vinga, molt bé, tots, La mà no pot tocar la pilota, superimportant. Vinga, anem. I tornarem en pota coixa. Aguanto, va, ara sí, pota coixa. Vinga, va, ja ho tinc. Aguanto. Vale, bona. Farem 2 equips de 5 i anirem obrint conos. Si obris un cono i et surt una pilota de futbol, hauràs de buscar l'altra pilota de futbol. Quan trobes 2 pilotes de futbol, te ho emportes i teniu un punt. Si obris la segona carta i és una carta diferent, les tornes de deixar i surt el teu company a buscar la següent parella. Guanyarà l'equip que tingui més parelles. Algun dubte? Ja! Ells venen aquí, arriben, aixequen el cono, miren la carta i van directe a buscar una altra carta. No és parella, doncs tornen a girar les cartes i donen el relleu al seu company. Quasi, al revés, les cartes, molt bé. Té la cooperació, que busquen una millor estratègia que l'altre equip per a comunicar on estan les cartes entre els companys i així poder-ne trobar més. El que passa aquí és molt difícil arribar i traure. Claro. Allí n'he trobat esta, aquí l'altra, és molt difícil si no. Tenen l'opció també d'ensenyar directe d'aquí, el que passa és que també donen pistes a l'equip rival. Ja sabien estar. Per això també és important la comunicació allí i que busquen la millor estratègia. Divertides i entretingudes. Molt emocionant i també molt divertida per treballar en equip. Molt interessant i per a treballar els valors de cooperació. Molt guais i divertides. Interessants perquè cooperes en tot l'equip. Molt interessant, hem conegut gent nova també i hem fet nous amics i hem cooperat tots. M'ha semblat un dia molt bo per a fer activitat perquè fa sol i fa caloreta. Les activitats xules, però podrien canviar els monitors. Perquè sempre estan els mateixos, tampoc és bo, tenim que anar canviant. La millor ha estat el futbol, perquè ens hem pogut divertir més i és la que per mi estava millor preparada. M'ha semblat, n'hi ha molta gent, cadascú es respecta i ens ho passem molt bé. A mi m'agrada aquesta activitat, però jo voldria un poquet més temps per a l'esport. M'ha agradat, com era? Acrosport, m'ha agradat molt, ha sigut molt divertit. L'activitat és molt bonica, però jo també realitzo que no hem tingut molts esports així, molts esports físics, de córrer i tot això, sinó hem tingut més jocs manuals, més que ho fem més a classe. Però ha sigut una activitat molt xula, jo també demanaria més temps i me pareix una bona activitat per socialitzar un poquet amb gent de l'altre institut. I opino que aquesta activitat és bastant divertida, sols que demanaria més temps i que algunes activitats siguin més mogudes, com córrer, carreres o alguna per l'espècie. M'agrada perquè coneixes a gent i al mateix temps tu passes bé amb aquella gent. I també perquè és com si diguessis t'ajuda a moure't i a jugar i a descobrir jocs. Jo estic molt contenta per poder venir aquí i el meu joc preferit ha sigut l'acrosport perquè ha sigut molt divertit, però m'agradaria més, com han dit les meves companyes, de córrer i perquè seria més divertit.
Al principi una mica de vergonya, però després agafes més confiança i te ho passes molt bé. Valoro que les activitats que han fet avui han sigut boniques per a socialitzar en gent dels altres instituts i i també han sigut xules. M'agrada més el 3 en ratlla i el Pedro Paper Tisó. Milloraria que poguéssim nyaure més jocs de córrer i més d'educació física i de físiques que no tant de memories i anar parant. Ha estat bastant divertit perquè han fet alguns deports, tant com físics com d'estratègia, i ha sigut bastant divertit. Hem socialitzat en altres instituts, com pot ser l'Agustí o d'altres pobles, i així ha estat més divertit. La que més m'ha agradat ha sigut la del cementeri, que l'han fet allà al camp de futbol. A mi m'ha agradat molt aquest dia d'activitats, voldria tornar-lo a repetir, perquè és molt en equip i se xala molt. Molt xulo, et fas nous amics. A mi m'agrada bastant el bàsquet, primer el futbol, però no mos ha tocat, i el bàsquet hem jugat bastant bé i se mos ha donat bé. M'ha agradat molt perquè ha sigut molt emocionant, he fet nous amics i no volveria a fer. Primer un poquet raro perquè no coneixes a tota la gent, però després ja agafes confiança. A mi m'ha semblat molt divertit perquè han fet molts d'esports que ningú sabia i hem xalat a tope. M'agradaria molt fer més coses així perquè la gent se diverteix un munt. Me sembla molt bé perquè així coneixem gent nova. A mi m'ha semblat que està bé fer aquestes activitats perquè cooperem tots junts, els partits, ens juntem amb altres instituts, altres pobles i tot, i fem amics més i fem molts esports en moviment i això està bé. Jo crec que està bé perquè no estem tots els dies, és un dia que estem diferents en uns altres companys i tot. Guai, perquè avui han fet en 3 en ratlla i de jugar de bàsquet, de handball. A mi m'ha semblat bastant bé. O sigui, les activitats estan molt interessants i bastant bé. O sigui, un día perfecto. Porque la verdad es que antes no tenía muy claro, pero la verdad es que me ha gustado bastante cuando hemos empezado a hacerlo. Bastant bé i molta dinamització entre esports. Fèiem molts esports diferents i com ara he aprengut molts esports, coopera més en persones que no hi coneixes i tindré menys vergonya. Ha sigut molt divertit i gràcies per saltar-me les classes, perquè avui és el pitjor dia que tenim de l'institut. A mi m'agrada molt el futbol i ha sigut molt divertit compartir-ho amb els meus companys. Bueno, no m'he ajuntat molt en l'altre institut, però pareix divertit. Conèixer nous amics costa, però fins que al final saps com són les persones i t'acomples en ells. M'ha semblat un dia molt divertit perquè han fet diferents activitats que algunes no les havia provat antes i a més en els monitors que també han participat ha sigut molt divertit. M'ha agradat molt la que acabem de fer ara, que ha sigut una que han fet en les pilotes i les han portat, o una altra que també hem jugat a futbol. Este dia a mi m'ha agradat molt perquè penso que ha sigut una nova experiència i m'he divertit molt amb els meus amics i amigues i també els monitors han participat i ha sigut molt divertit i la veritat he fet alguns amics nous. Doncs crec que el més important és l'organització. Ajuntar aquí tots els centres de la comarca del Montsià i que facin els alumnes de primer d'ESO una participació amb una voluntarietat d'alumnes de tercer d'ESO i dels UCES i de les altres entitats educatives, crec que és molt important poder tirar a terme aquesta iniciativa i que es mantingui per molts anys, no només la tretzena, sinó que arribéssim a una edició com més elevada millor. Jo ho trobo molt bonic des de l'Ajuntament d'Amposta que se facin aquestes coses, perquè l'esport, sí que Amposta som ciutat esportiva i l'esport no s'ha de deixar mai en segon lloc, ja que penso que és molt important i des de ben petits que us ho fiquéssim aquestes actituds, que adoptin aquestes actituds de fer activitat física des de ben petits. I ja si ho venem d'una forma tan lúdica i divertida com és això i conèixer nova gent, ja se combina tot i és molt millor, xalen molt més. Un dia com aquest és un premi, vull dir, els nanos venen, han treballat molt bé
i durant les classes i veiem els companys, veus els alumnes que fan una activitat bona i doncs això, treballem aquests valors, tot això que has comentat i normalment resulta força positiu. A mi m'aporta una felicitat supina, ja us dic, perquè nosaltres eduquem els alumnes i els alumnes són el nostre nucli, el centre d'interès, i ja us dic, el bonic és que és activitats fetes per alumnes i per als mateixos alumnes de l'institut. I nosaltres som només col·laboradors necessaris. Retrobar-me en altres companys de promoció. Venim cada any, si no estiguéssim contents no vindríem. I estem molt contents perquè hi ha molta positivitat i molt de companyerisme. Bueno, a mi com a record m'he quedat la il·lusió que tenen ara els alumnes d'anar a practicar, de conèixer gent d'altres instituts i al final jo he fet tota la vida esport i penso que per mi és un estil de vida i crec que és molt important que es puguem fer aconteixements així i per què no, en lloc de fer una vegada a l'any, potser fer-ne 2 o 3, no ho sé, fer una conclusió al final de curs i penso que és important que l'esport estigui a la nostra vida. Doncs han passat 4 hores, esperem que us haguéssiu passat molt bé, que us haguéssiu divertit i agraïm-vos sobretot que haguéssiu vingut, tant a vosaltres com als vostres professors i professores de tots els instituts de la comarca del Montsià que us he presentat a les poblacions d'Ulldecona, Alcanar, la Càpita i Amposta, i també fer un agraïment molt especial als voluntaris i voluntàries dinamitzadors de l'ITEC i de l'Institut Sales i Ferrer d'Ulldecona, i com no els professors i professores de l'Institut de Tecnificació d'Amposta, en representació a tots, que han sigut els que s'ho han treballat i els que s'ho han currat molt perquè ho haguéssiu pogut disfrutar durant el dia d'avui. Un fort aplaudiment per a tots ells. Gràcies i que tinguéssiu un bon viatge de retorn a les vostres cases.